Falleres i fallers, gent de tot el món, units com sempre des de les portes més nobles de la ciutat i donant la benvinguda a la primavera, alcem les nostres veus com si fora una sola i cridem al món sencer que ja estem en Falles! Ha arribat el moment de veure als nostres carrers l'esforç i dedicació de tot un any de treball, obrint pas a la sàtira i a la crítica, al pilar principal de la nostra festa, totes eixes obres d'art que es planten pels nostres barris. Per fi, volem lluir la nostra ciutat plena de música, de llum i de color. Donem la benvinguda a una festa màgica, plena d'il·lusió, que s'alça de nou cada any com l'ave fènix de les seues cendres. Una festa que no eixiria endavant si no fora per tot l'esforç de la gent que l'envolta, els nostres artistes fallers, els nostres pirotècnics, els nostres músics, indumentaristes, orfebres, perruquers, però sobretot, vosaltres, els fallers! Sense vosaltres no existirien les Falles! Si d'alguna cosa podem ser exemples fallers, és de protegir, impulsar i estendre tot allò que ens fa únics, sent professors i alumnes de la nostra festa, ensenyant-la i aprenent d'ella cada dia. Vosaltres sou el motor d'una festa que viu una herència històrica que ens fa ser un poble ric en cultura, en tradicions, ple de tolerància i que és ambaixador de la solidaritat. Sou part d'una festa que no té límits, que és art i història viva, que estima les seues arrels, que treballa el seu present i que construïx per a València un radiant futur. Perquè ser faller ens fa grans, ser faller és fer història. Hem de ser un poble més orgullós que mai, des que ens declararen Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Aquest reconeixement li devem als nostres avantpassats i al seu amor per la nostra festa, transmès de generació en generació. Fem-los sentir orgullosos, demostrant-li al món sencer que som un poble hospitalari, lluitador, creatiu, que és inclusiu, que creu en la convivència i en la germanor i que protegeix la seva llengua valenciana. Junt a aquestes 12 dones, que són l'essència i el reflexe del gran paper de la dona en la nostra festa i en la nostra societat, i que amb tot el seu cor representen i transmeten el missatge del nostre poble valencià, vos fem saber que les portes de la nostra ciutat sempre estan obertes. Volem convidar a tots els veïns de València, a tots els habitants de totes les ciutats i pobles on es planten falles,
a totes les comarques, a les províncies germanes de Castelló i Alacant, a tota Espanya, Europa i a tots els ciutadans del món a gaudir i aprofitar d'este regal que ens dona València i vinguen a disfrutar de la millor festa del món! Vingau, venid, visit, vian, vieni, you are always welcome to Valencia! No he entendido ni una. Me ha pasado la boca. Se ha atragantado. No volem oblidar-nos de tots eixos valencians que estan lluny de casa. Volem donar-les les gràcies per ser els millors ambaixadors de la nostra festa i de la nostra terra. Ells són els responsables de que les falles estiguen vives més enllà de les nostres fronteres. A tots aquells que encara no heu descobrit les falles, vingau i descobriu que són una festa multisensorial i que són benvinguts a la festa dels sentits! Perquè València i les falles són sempre una bona idea! Fallers, eixiu als carrers i ompliu-los de música, de flors i devoció pel nostre patró Sant Josep i la nostra xeperudeta. I recordeu sempre que les nostres falles són efímeres, però el nostre amor per elles és etern! Fallers! Falleres! Alceu els vostres estandards! Se t'ha d'hablar, ponla recto. Que flamegen en l'aire junt a la Nostra Senyera i crideu tots a una veu: visca València! I visquen les falles!